Aquest gest, els dies comptats, d'aquí una setmana passar pel túnel de Sóller ja serà de franc. Dimecres que ve, el Consell efectuarà el pagament de 16,2 milions d'euros a la concessionària. El Consell ha ratificat el rescat després que els tribunals n'aixecassin la suspensió. De justícia cap a tots els mallorquins, perquè ningú paga per anar a casa seva, ningú paga per anar al metge, ningú paga per anar al cine. Menys els de Sóller. El túnel, de poc més de 3 quilòmetres de llarg, suporta una mitjana de 10.000 cotxes al dia. El manteniment anirà a càrrec del govern, que pagarà 687.000 euros a l'any. El PI ha votat a favor del rescat, però critica que l'executiu autonòmic s'estalviarà doblers. El que està més content de tots i que ha de ballar ho deim és el govern de la senyora Mangol i la seva consellera d'Economia, perquè s'estalviarà 5 milions d'euros. El PP i Ciutadans coincideixen que estudien els doblers perquè no és prioritari. Quasi 17 milions. Se gastan mejor en el peaje del túnel de Sóller, demuestra que tienen el convencimiento absoluto de que van sobrados. Y eso creo que es un grave error. Estem a favor de la gratuïtat, però no a qualsevol preu i no a costa d'aquest despilfarro. El Consell ha aprovat també de manera inicial el pla d'equipaments comercials. A Palma i a Marratxí no es fixa límit per construir-hi centres comercials. Els polígons no podran superar els 700 metres quadrats i a Inca i a Manacor es permetran de 20 i 30.000 metres quadrats respectivament. Tots els grups han coincidit que faran feina per millorar el text aprovat avui. També ha sortit endavant la suspensió de llicències fins a l'aprovació definitiva.